Des de Junts per Catalunya considerem que per a frenar la corba de contagis que tenim actualment al nostre país, les mesures de confinament han de ser molt més serioses i molt més dures de les que estem aplicant fins ara. Per aquest motiu, nosaltres avui no ens hem desplaçat a Madrid, no assistirem al ple del Congrés dels Diputats. Podem votar telemàticament, però no podem fer una intervenció telemàtica, i en tot cas fixem la posició a través d'aquest vídeo, on intentarem sintetitzar en el temps que tenim també a qualsevol intervenció al Congrés quina és la nostra posició. Nosaltres avui votem a favor dels tres reals decrets llei de mesures econòmiques, socials i de caràcter sanitari. Este és un vot, és un sí crític, no és un vot incondicional, és un sí de responsabilitat davant d'una situació molt gravíssima. Entenem que les mesures que s'apliquen són necessàries en la seva majoria, però són absolutament insuficients. Hi ha altres mesures que no s'apliquen i que també tenim que són imprescindibles. Per tant, nosaltres intentarem fer esmenes. Hem fet aquestes aportacions que nosaltres tenim documentades i que avui jo exposaré al govern. Les farem també al Congrés dels Diputats en la mesura que se tramiten com a projectes de llei, malgrat aquesta tramitació per a algunes d'aquestes situacions ja serà tard. Quan s'acabi tramitant, alguns dels problemes hauran finalitzat o s'hauran agreujat moltíssim i el seu efecte és menor. En quant a les mesures de caràcter social, nosaltres entenem que la garantia de subministrament que s'estableix al Real Decret Llei durant un mes per als subministres d'aigua, de llum, de gas, és absolutament insuficient. S'hauria d'ampliar en el seu temps. També entenem que aquesta moratòria per al pagament de les hipoteques de la primera vivenda, del primer habitatge, no s'hauria d'aplicar només a hipoteques immobiliàries, sinó també s'hauria d'aplicar als lloguers. Per a totes aquelles persones vulnerables, una persona tan és vulnerable si paga un lloguer com si paga una hipoteca. Per tant, també per als lloguers de persones vulnerables s'hauria d'establir una moratòria. Respecte als expedients de regulació d'ocupació temporal, entenem que s'han d'ampliar aquelles situacions que es consideren força major, perquè si no hi ha algunes empreses que queden en molt poca cobertura, i després s'ha de fer possible que els treballadors afectats pels aquests expedients de regulació d'ocupació temporal cobren de forma molt més àgil. Si avui no fa res el govern, aquestes persones que avui deixen de cobrar la nòmina, que han deixat de cobrar la nòmina durant aquesta setmana, tot el que se'ls merita durant el mes de març i el mes d'abril no ho cobraran fins al 10 de maig. Que hi haguem famílies que des del el 15 de març no cobren res fins al 10 de maig, pensem que s'ha de solventar, si no generarem molts de problemes. També entenem que s'han de fer altres aportacions en l'àmbit estrictament de la cobertura social. De l'àmbit estrictament més econòmic i que afecta a les empreses, el que se'ls ha d'explicar és que avui les empreses necessiten crèdit, però no només necessiten crèdit, necessiten efectiu que no els vingui només mitjançant el crèdit. Per això és absolutament necessari i imprescindible que algunes de les mesures, com és, per exemple, l'aplaçament dels deutes tributaris, sigui ampliat a la casuística que ara existeix. Avui o este mes podran aplaçar l'IVA, podran aplaçar les retencions o podran aplaçar el pagament de l'impost sobre societats aquelles empreses que no facturen més de 6 milions d'euros i fins 30.000 euros sense aval. Nosaltres entenem que aquests 30.000 euros s'haurien d'incrementar com a mínim a 100.000 euros i que aquest topall de 6 milions d'euros s'hauria d'ampliar a 10 milions d'euros, que és el que es considera una petita empresa a nivell de la Unió Europea. A la vegada, s'haurien d'establir també bonificacions a l'impost sobre societats.
hauríem de fer que les petites i mitjanes empreses, també en menor mesura alguna de les grans empreses, veiessin reduït els seus pagaments per l'impost sobre societats, l'impost sobre benefici, en dues condicions: en què aquests beneficis no siguin distribuïts als accionistes i, per tant, serveixen per capitalitzar les empreses, i segona, que aquestes empreses s'obliguen a mantenir l'ocupació durant el proper any. Però aquestes mesures d'aplaçament dels deutes tributaris, com és l'IVA, l'IRPF i l'impost sobre societats, s'ha de fer extensiu també a les cotitzacions de la Seguretat Social de les petites i mitjanes empreses, per a frenar aquesta sortida de recursos de les empreses. Entenem que la moratòria per als crèdits hipotecaris de persones vulnerables hauria de ser aplicable a totes aquelles operacions financeres de les petites i mitjanes empreses que vencin durant els propers, com a mínim, 3 o 4 mesos, de forma que aquestes empreses no tinguin que fer front al pagament de les quotes dels seus préstecs, de les quotes dels leasings o a l'amortització dels crèdits que vencin durant els propers dies. Moratòria que hauria de fer incloure no només el capital, sinó capital i interessos, òbviament. I a la vegada també hem d'establir una sèrie de mesures complementàries per a intentar que aquesta situació que es produirà a les petites i mitjanes empreses, que recordem que són les que creen ocupació al nostre país, no les malmetiguen. Per tant, la possibilitat de que també se suspenguin els lloguers que paguen les petites i mitjanes empreses sigui implementable al llarg dels propers 3 o 4 mesos, i els propietaris ja haurien de tornar a cobrar. No diem que deixin de pagar, sinó que se deixi de pagar temporalment i al llarg del proper any poder pagar aquests lloguers que ara no es podran pagar. A la vegada, també en totes les mesures financeres, les mesures de préstecs, avui hem assabentat que han incrementat els avals per a les petites i mitjanes empreses fins al 80%, ens pareix una bona mesura, però recordem que les empreses no només viuran dels crèdits, hem de ser capaços de també millorar tota la seva estructura de despesa. Aquests crèdits entenem que una part d'ells haurien de ser, una part petita, però un 10, un 20%, no reemborsables si aquestes empreses han mantingut l'ocupació durant els propers anys. I aquí podríem parlar d'un any, dos anys o tres anys. A la vegada, també estem absolutament en desacord en alguns dels plantejaments que fan els Reial Decrets Llei. I jo he de ser breu avui aquí, però quan se sent el president del govern que diu que donarà 2.800 milions d'euros a la sanitat de les comunitats autònomes per fer front a aquesta crisi, quan llegeixes el Reial Decret Llei, el que veus és que no és cap donació, sinó que és un anticip a compte del finançament de les pròpies comunitats autònomes. Per tant, aquest anticip s'hauria de convertir no en un anticip, sinó en un pagament per part de l'Estat d'aquestes despeses extraordinàries que han de fer front les comunitats autònomes. A més, el dissabte passat vam veure com la presidenta de la Comissió Europea va manifestar clarament que s'aplicava la clàusula de salvaguarda i deixava sense efecte el pacte d'estabilitat. Això ha de tindre unes conseqüències en una modificació de la llei d'estabilitat pressupostària a l'Estat espanyol. El sostre de despesa de l'Estat, evidentment, ha de ser un altre. Els objectius de dèficit de les comunitats autònomes s'hauran de modificar. No té sentit de mantenir un objectiu de dèficit del 0,2% en aquesta situació, i a la vegada també s'han de fer modificacions que afecten directament a les corporacions locals i als nostres ajuntaments. S'ha de suprimir la regla de la despesa, s'ha de donar plena llibertat
als ajuntaments perquè puguin aplicar els seus romanents de tesoreria positius, romanents de tesoreria positius que els han d'aplicar no només a despesa social, com també ja s'autoritza en aquests reals decrets de llei, sinó també a altre tipus de despesa, a inversions, en un ventall molt més ampli, i també a despesa vinculat a la creació d'ocupació, a la generació de valor afegit, a la promoció econòmica. El tercer trimestre del 2019, els depòsits bancaris de les corporacions locals, segons el Banc d'Espanya, eren de 28.700 milions d'euros. Això es correspon essencialment a tots aquests romanents de tresoreria positius acumulats, que són tots els superàvits que han anat generant els ajuntaments al llarg dels últims anys. Els ajuntaments al llarg dels últims anys han estalviat i ara han de poder gastar. Tots ens podem imaginar què suposaria per a les nostres economies locals que els ajuntaments poguessin implementar, ja no dic el 100% en despesa i inversions d'aquests 28.700 milions d'euros, però sí fàcilment el 70 o el 80%, que és la capacitat de despesa que tenen. Estos són els moments per aplicar-ho. Entenem que es tenia que haver modificat la llei d'estabilitat pressupostària, no s'ha fet, instem a fer-ho. I bé, en tot cas, continuarem fent les nostres aportacions directament al govern, les nostres iniciatives parlamentàries, perquè tenim una crisi sanitària molt greu, que és la nostra prioritat, però també tenim una crisi econòmica imminent, que també és la nostra prioritat. I hem de lluitar contra la crisi sanitària i hem de lluitar contra la crisi econòmica. Una crisi econòmica no resolta o mal resolta pot generar unes conseqüències tan greus com la mateixa crisi sanitària.